La Diputació de Girona t'ofereix aquest programa. Aquesta és una terra fuetejada per la tramuntana, on les serres treuen només el cap suaument i ondulades i s'interposen entre la plana de l'Empordà i les serres de les Salines i l'Albera. Un paisatge travessat per cursos fluvials de dimensions modestes, amb boscos de suredes i, sobretot, vinyes. Aquí es produeix bona part de la denominació d'origen Empordà, una DO amb més de 2.000 hectàrees, més de 400 viticultors i 45 cellers que dibuixen una terra rica, turística i de pas per milions de visitants. Com deia Salvador Dalí, el temps és una de les poques coses que ens queden. Doncs avui, en honor al pintor surrealista i als empordanesos, encreuarem els paisatges dels Aspres. Combinarem els boscos amb els conreus de la vinya i les oliveres que colonitzen aquest territori de relleu ondulat. Però a més veurem construccions de pedra seca, monuments megalítics, i veurem i viurem i tastarem aquesta història del suro i de la vinya. Comencem! Segons els catàlegs del paisatge de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, els Aspres és una unitat de paisatge amb unes característiques molt i molt particulars. És a partir d'aquest estudi que avui ens hi endinsem. Quan parlem dels Aspres d'Empordà, ens referim a l'àrea situada entre el Pla de l'Empordà i les serres de les Salines i l'Albera, al nord de la comarca de l'Alt Empordà. El riu Llobregat és, sens dubte, el curs més important dels Aspres, deixant de banda el petit tram del tot perifèric que té la Muga. Aquest és un territori rocallós i això condiciona el paisatge agrícola existent. A mesura que ens endinsem cap a l'est, les grans masses forestals arbrades perden intensitat i són substituïdes per formacions arbustives de bosquines i de prats. En trobem a Rabós, Espolla, Cantallops, Sant Climent Sescebes, Capmany i Masarac. Estem al celler La Gotina, a Sant Climent Sescebes. La Bàrbara, juntament amb la seva parella, en Joan Carles, són els propietaris del celler i la casa rural que formen part d'una finca de 80 hectàrees, situada a la zona dels Aspres, a la Serra de l'Albera. Aquí es venen com a vins i paisatge, i la finca és un mosaic de vinyes, camps, oliveres, suredes i boscos de mata baixa. Hem vingut aquí perquè reuneix bona part de les característiques del paisatge que expliquem avui. Bàrbara, hem vingut expressament aquí a la vostra vinya perquè ens expliqueu com feu el vostre vi i al mateix temps cuidant el paisatge. El nostre vi l'elaborem sense cap mena d'intervenció al celler. Doncs el resultat final depèn de la qualitat del raïm, fundamentalment. Al depèn de la qualitat del raïm, cuidem molt les vinyes perquè quan arribi el raïm al celler al setembre sigui el més sa possible. Dit això, El cuidado de les vinyes inclou el cuidat de lo que nosaltres considerem com paisatge. Mantenir unes vinyes sanes i unes vinyes lo més natural possible permet que qualsevol persona vingui a visitar-nos vegi que aquesta vinya no són una forçatura, diguem, humana dintre d'un paisatge, sinó que són parte d'un paisatge que és el Mediterrani, on hi ha suros, vinyes, olives, etc. I, a més d'això, el fet que les vinyes les tenim barrejades en aquest paisatge ens permet tenir una biodiversitat natural, que no hem buscat ni forçat, perquè depèn del fet que estem com en un puzzle, en una barreja, no?, d'espècies, d'animals, d'insectes, d'arbres, de tot. A més, aquest és un entorn espectacular, perquè esteu envoltats de boscos, d'altres vinyes, de suredes, de dòlmens, de menhirs, d'un espai cultural amb un potencial enorme, no? Sí, nosaltres ens som orgullosos del lloc on estem, però la veritat és que la finca és molt bonica, és un lloc molt particular. Estem aquí entre mar i muntanya, no estem molt alts, però estem a fora de tota la zona més construïdes, aquí a l'Empordà.
I és una finca i un territori en general, l'Albera, que té molta història tanto de cultural, diguem, amb això que hi ha dolmen, hi ha menhirs, i no només aquí a la nostra finca, hi ha aquí a l'Albera, no sé quantes centenars de dolmens hi ha, i hi ha barraques de pedra, que són part de la història agrícola, no?, d'aquest territori, i hi ha una diversitat, com deia abans, a nivell ambiental, que ara és difícil trobar en altres llocs, perquè hi ha molt de monocultiu, sobretot aquí a l'Empordà, que és una terra verge, però aquí tenim la sort que tot això no s'ha tocat. Potser s'ha abandonat una mica, al contrari. Per a vosaltres aquest paisatge és molt apreciat i té aquesta capacitat de transformar el raïm en uns vins excel·lents, no? Què té aquesta terra que és tan bona? Aquesta terra... aquesta terra té la tramuntana, jo crec, primer de tot, que és la gran maleïda i beneïda, perquè ens estalvia i ens ajuda a mantenir el raïm sa, perquè seca molt, seca molt. Després destrossa tot, que es veu ara, és el resultat de la tramuntana, però bueno, també té el lloc que està positiu. És saulor, que no... Aquí a l'Empordà sí que hi ha saulor, però normalment les vinyes són sobre calcaris i argiles, i aquí tenim granit, i també és un terreny que fa la diferència. I després la paciència, jo crec, també, de qui treballa i manté a vegades una mica contracorrent, no? I dificultat, dificultat al territori en general. Mentre passegem per aquest territori, sentim el silenci. Us heu fixat en el paisatge, com ens parla? La tramuntana es manifesta constantment, fins i tot quan no bufa. Es manifesta de forma indirecta, a causa de la sequedat que provoquen els boscos i els camps de conreu. Aquest paisatge ha tingut una evolució històrica i la presència humana mil·lenària ha deixat el paisatge dels Aspres amb monuments megalítics, alguns dels quals es remunten a més de 5.000 anys d'antiguitat. Per tant, aquí, en aquestes terres, el paisatge ha conviscut sempre amb els humans. Històricament, aquests camps ja es conreaven. Les vinyes i les suredes són la característica principal del paisatge dels Aspres. Això, juntament amb l'acció de l'home, que al llarg de molts i molts anys, al llarg de milers d'anys, ha anat configurant el paisatge dels Aspres. De fet, des de fa 5.000 anys que trobem existència de civilitzacions aquí, doncs trobem dolmens, trobem menhirs, i llavors, mica en mica, es van introduint doncs, la vinya, l'olivera, el blat, al llarg dels anys, doncs es van anar constituint els municipis, tal com els coneixem ara, a partir de les esglésies romàniques. El bosc va anar agafant terreny, substituint el que era el bosc primitiu, es va començar a potenciar més el suro. Per què? Doncs perquè al segle XIX van començar a aparèixer petits tallers d'artesania que feien taps de suro. En trobem exemples doncs, a Darnius, a Agullana, a la Jonquera. Aquests petits tallers es van anar desenvolupant i van acabar constituint una indústria interessant al voltant del suro. I, per tant, es prioritzava la surera, la vinya i l'olivera com a elements interessants de dinamització econòmica del territori. Aquí van haver-hi elements que van modificar aquest paisatge, que el van transformar, com va ser la plaga de filoxera, que va matar gran part de les vinyes, i per tant aquestes van ser substituïdes per surera altra vegada, i també la onada de fred del 1956, que va matar gran part de les oliveres, i aquestes també van ser substituïdes per bosc. L'abandonament després, al segle XX del món rural, doncs va fer que molts dels camps agrícoles de més difícil accessibilitat s'abandonessin i tot això doncs, va ser ocupat doncs, per un bosc nou, més dens, que és el paisatge actual que trobem ara. Sí que és veritat que hi ha alguns elements que són molt importants per entendre la transformació d'aquest territori, i un d'ells seria la construcció de l'embassament de Rius-Boadella entre el 59 i el 69. La construcció de l'embassament va significar un impacte molt gran a nivell ecològic per la vall de la Mugatorta, ja que va inundar tota una zona
d'un elevat interès ecològic i a nivell social. Va tenir un impacte molt fort. Ja no era només la presa, que a nivell visual doncs, es veia, sinó que era una nova làmina d'aigua i un nucli de població que desapareixia sota les aigües. Això va tenir impacte social també a aigües avall. Tot el desenvolupament de l'agricultura a la plana de l'Empordà va ser gràcies doncs, a aquest impacte que es va generar en el paisatge dels Aspres. I hi ha un element que encara és molt més destructor, que és el foc, són els incendis forestals. Aquí en recordem dos de molt importants, no? Va haver-hi un incendi molt, molt gran, el 1986, que va cremar gran part de lo que és l'actual paisatge dels Aspres. Què passa? Que la vinya i el suro són elements que són resistents al foc. Els camps de vinya fan de tallafoc i el suro s'adapta cremant-se l'escorça però pervivint a l'interior. Per tant, és un paisatge que, ens agradi o no, doncs, sobreviu als incendis i, de fet, ho va tornar a demostrar el 2012 quan va haver-hi un gran incendi que tot l'Empordà doncs, recordem profundament, que va cremar també moltíssimes hectàrees d'aquest Empordà interior. El paisatge dels Aspres ha esperonat diversos escrits literaris que aboquen els seus valors. Ho han fet a partir d'experiències vitals, de records, de les emocions de visites foguisseres o per les transformacions viscudes. Els Aspres atresoren elevats valors naturals i ecològics. Els extensos boscos, fonamentalment d'alzines i suros, cobreixen els vessants muntanyosos del sector més occidental del territori, sobretot entre la Jonquera i el sud de Darnius. Un dels elements d'interès és un conjunt de 22 petits estanys o basses, els estanys de Canadal, els estanys del Lloc i els de Sant Climent. Emmagatzemen aigua durant tot l'any. Estan a la part central d'un terreny declinat del qual no pot circular l'aigua de la pluja. El Consorci dels Aspres d'Empordà és una entitat formada pels ajuntaments de Cantallops, Capmany, Espolla i Sant Climent Sescebes, quatre municipis d'entre 300 i 600 habitants que ocupen una superfície de 114 km quadrats. En Jordi Toralles va ser el coordinador del Consorci dels Aspres fins l'any 2016, una persona que coneix aquest territori pam a pam, que estima el paisatge, la cultura i el seu patrimoni. Jordi, avui ens hem passejat una mica per aquest paisatge dels Aspres i el que veiem és que és totalment desigual, és a dir, no a tot arreu hi ha vies de comunicació, ni a tot arreu hi ha boscos, ni a tot arreu hi ha vinyes. És una de les gràcies que té el paisatge dels Aspres, és que és molt divers. Segurament la percepció que en tenim, o que en té la gent en general, perquè hi ha un importantíssim pas de la P7 i molta gent, molts impactes, és el de les vies de comunicació, però en realitat és extremadament divers. És un paisatge viscut des de fa més de 5.000 anys. En són mostres els monuments megalítics que hi ha dispersos pel territori. I, per tant, és un paisatge treballat des d'aquesta època. El resultat és que un terç, encara ara i creixent, és bosc, però tenim una gran part de conreus, de vinyes, però també d'olivars, altres conreus de secà. I la característica segurament viscuda més important dels Aspres són aquests petits nuclis d'origen medieval, amb el seu campanar, envoltats de terres de conreu, i és el que enriqueix segurament aquest paisatge. Clar, en canvi, molt a prop d'aquí, a la Jonquera, veiem una transformació radical del paisatge, amb supermercats, benzineres, aparcaments, camions, més camions... Aquesta és una petita part dels Aspres. El que sí que és veritat és que és Com, en termes de publicistes, té molts impactes i la imatge que se'n pot fer algú que passi per aquí, doncs, principalment és aquesta. Però és una realitat molt, molt concreta d'un espai molt determinat. El nostre entorn ara mateix doncs, no en tenim ni rastre, ni se'n sent, ni en veiem absolutament res. Per tant, és una visió molt mediatitzada per la quantitat de passos que hi ha, però no són els Aspres en el seu conjunt, ni molt menys. Hem parlat molt de com ha evolucionat els Aspres des de temps prehistòrics, no? Però quina és la perspectiva de futur? Cap on hauria d'evolucionar els Aspres? Fa de mal dir, és d'esperar, o almenys a mi m'agradaria que fos
el futur el determinés la gent dels Aspres. Hi ha hagut durant uns quants anys, per exemple, l'amenaça respecte al paisatge de la instal·lació de grans camps eòlics. A hores d'ara, per exemple, ja no hi és aquesta amenaça. El territori també ho ha sabut superar. Els creixements urbanístics que s'esperen són molt minsos, però també s'ha d'entendre a vegades que el paisatge, que és resultat de l'activitat humana, ha de suportar allò que les persones del propi territori necessiten per sobreviure. En l'agricultura han canviat moltíssimes coses, molts espais que eren agrícoles fins fa unes quantes dècades s'han abandonat i el bosc reprèn el seu espai. I potser el que convindria són canvis de política agrària, de política forestal, per mantenir els espais tal com són, aquesta diversitat que és pròpia dels Aspres, i això són temes que no depenen tan exclusivament de la població del propi territori, sinó que es prenen no només a centenars de quilòmetres al sud, sinó a vegades milers de quilòmetres al nord. A la plana, l'expansió de la vinya és l'ús principal que ha modificat el paisatge, sobretot a l'entorn dels pobles. La construcció de cooperatives i cellers és el principal efecte directe de l'expansió vitivinícola dels segles XVIII i XIX. El celler cooperatiu d'Espolla, fundat el 1931, és un dels edificis més notables. Dissenyat per l'arquitecte Pelai Martínez i inspirat en les grans catedrals del vi de la demarcació de Tarragona, aquest és un projecte que tenia els seus orígens en el Sindicat Agrícola d'Espolla. En Pere Lloberes és el president del celler d'Espolla. El sindicat ha viscut un trajecte, té una trajectòria aquí on estem, de més de 100 anys i podríem dir que això és un autèntic retrat d'aquest poble. Sí, bueno, Espolla va ser fundat el sindicat el 1906, després d'una llei que es va aprovar que es deia la llei Moret, i va ser es van associar una sèrie de socis per fer les compres de productes fitosanitaris en aquell temps. Va continuar funcionant així fins que el 1931, gràcies a la donació d'aquests terrenys on som ara, del marquès de Camps, i conjuntament amb el propietari més gros del poble, que es va esforçar moltíssim en fer aquesta cooperativa per així poder agrupar totes les seves propietats conjuntament amb les finques de les altres persones del poble per tenir allò una força més a l'hora de venir quan venien a comprar els raïms o el vi i d'aquesta manera ser més competitius. No? I bueno, va ser un esforç molt gran, va ser una obra importantíssima, ja que va ser la primera cooperativa que es va fer a la província de Girona i també, bueno, com en aquesta sala on ens trobem ara, va ser basada una mica amb les cooperatives del sud de Tarragona, de la Terra Alta. En Pelai Martínez va ser l'arquitecte llavors. Per tant, el vi, l'oli, són allò, com ho podríem dir, una autèntica ensenya de l'Alt Empordà, no? Sí, exactament, però bueno, també perquè aquesta zona només gairebé pot ser l'únic cultiu que es pot realitzar, ja que ens trobem a la zona dels Aspres, a la zona nord de l'Empordà, a la zona de l'Albera, i clar, aquí les precipitacions són més fluixes, els terrenys són més terraprims, ja que són parts de Licorella, des de Cap de Creus fins a Espolla, i de Sauló d'Espolla fins a Guyana. Clar, els antepassats, els avantpassats, ja ho sabien el que havien de posar, perquè aquí no pots fer res més que vinya i olivera. I a part, la vinya i olivera és una sort avui dia, perquè quan hi ha un incendi o alguna cosa és la primera defensa que tenim, ja que Espolla ja fa temps que estan treballant moltíssim en protegir el que seria la zona nord, la zona de més difícil conreu, no? Com serien les vinyes de muntanya. I d'aquesta manera intentem, potenciem, amb preu, amb ajudes, que aquestes vinyes es mantinguin. Clar, per tant, el vi i l'oli són l'ensenya d'aquest paisatge, l'han transformat, el paisatge, però el que sobretot també han transformat és l'economia d'aquest entorn dels Aspres. Sí, ha sigut, bueno, un canvi extraordinari ja des de no només nosaltres, no? Sinó tota la resta de cellers de l'ADO. En els últims 15 anys ha sigut una transformació extraordinària, no? Gairebé abans de la producció que es feia a l'ADO Empordà, era quasi bé tota, hi havia cellers que sí, no? Que feien embotellats, però la majoria eren vins a granel, i de cop i volta, bueno, es van donar compte que érem una zona amb un gran potencial i totes les empreses, conjuntament amb les cooperatives, doncs nosaltres vam fer una aposta molt important el 2006, gràcies a les ajudes Proder que hi havia, i van fer una transformació de cares a l'entrada de Bremes, no? Que va ser una maquinària, empremses noves,
amb sistemes de refrigeració dels mostos, quan hi havia les fermentacions, i tot això va donar a peu a uns vins de millor qualitat. Llavors, com vam tenir tot això solucionat, llavors vam anar a la qualificació de finques. Cada finca té un preu diferent segons la qualitat, perquè lògicament hi ha vinyes que produeixen moltíssim, però els vins no són de gran qualitat. En canvi, hi ha finques que produeixen poc i no podies pagar exactament el mateix d'una finca que produïs molt o una finca que produïs poc. I d'aquesta manera hem separat i hem fet una cosa més justa. I d'aquesta manera ara, gràcies a això, hem potenciat moltíssim aquestes finques que ens interessen, que són les de muntanya, ja que es pot estar en zona de risc d'incendis i d'aquesta manera és una barrera molt important. Avui hem conegut amb intensitat aquest paisatge abraçat per la tramuntana, abrigat per vinyes, marcat per monuments prehistòrics i cuidat per les persones que hi viuen. Alhora, un paisatge que viu del turisme, del pas de mercaderies i dels negocis fronterers. Un autèntic paisatge encreuat. Bé, amics, marxem de l'Alt Empordà i ho fem amb una certa melancolia perquè aquí hem trobat una combinació de paisatges gairebé perfectes. La plana, els boscos frondosos, les vinyes... Deixem aquesta zona per anar-nos cap a l'interior, però no anem a un lloc qualsevol. Ens anem cap a muntanya, un lloc molt apreciat per tots els catalans. Us deixem amb aquestes imatges i us emplacem per la setmana que ve. Que vagi bé. Adéu-siau. La Diputació de Girona t'ha ofert aquest programa.